moltes gràcies per haver-nos convidat a fer una mica de musiqueta a la vostra festa, eh? Nosaltres som els Simfoníacs, sí? Una colla de plegats que sempre anem un llavall amb una cerveseta a la mà. Jo sempre disfruto perquè quan toquen em toca aguantar-les. Arreplegueu-vos, veniu, veniu cap aquí! Començarem tots plegats amb la dansa antiga, oi que sí? No! Vas canviada? No, farem una altra, farem una altra! Una comanda templera de les més importants de la Catalunya central, de la Catalunya vella. Des d'aquí es controlava tot el Berguedà i la Cerdanya i es van estar aquí més de 150 anys els templers, aquí el que és el castell d'aquí de Porreja i el Mas de Periques. I curiosament no teníem cap carrer ni plaça ni del poble que fes referència als templers. Llavors, el ple de l'Ajuntament va decidir posar com a nom a la plaça aquesta d'aquí al costat de l'Església Romànica, la plaça dels Templers. I el Josep Bertran ens va fer una donació d'aquesta placa, on figura el nom i el dibuix del templer. Vull donar les gràcies a Josep per aquesta magnífica placa i bueno, que puguem disfrutar tots d'aquesta plaça i que recuperem tota una part del nostre passat històric amb el que és el castell. Ara hem començat una mica a poc a poc, però tenim d'anar continuant i treballant per recuperar tot aquest patrimoni que tenim. Gràcies a tots. Un deute que teníem amb els temples, no? que el poble d'alguna manera tingués una plaça, un carrer que fes referència a l'ordre del temple, que ja et dic, hi ha estat molt important per aquí a casa nostra. Però això només és un començament, perquè veiem doncs que ja es comença també a treballar amb la recuperació de la casa templera. Bé, la casa dels templers, el que és la seu de la comanda, va estar, hi ha elements originals importants, dintells amb la creu templera, hi ha l'arc,
hi ha moltes pedres de l'època, però també ha sofert moltes modificacions i moltes... i s'han fet sostres entremig, es va convertir en una casa agrícola, no? I ara el que hem fet és... l'Ajuntament ha llogat els baixos i l'ha adequat... I el que volem fer és recuperar una mica tot l'entorn del castell. L'altre dia va estar aquí l'arqueòleg de la que cuida del Berguedà per poder començar ja a mirar els punts que podrien fer algun tipus de prospecció i trobar com a mínim el perímetre de les antigues cases que hi havia, de les antigues construccions, que segurament a dalt de tot, allà al costat d'allà on hi ha l'antena, segurament hi podríem trobar el que era la primera església i la primera torre que hi havia del castell de Porreig.
Avui hem pogut sentir aquest soroll de fons, un soroll amable, un soroll tranquil de bastons. I és que aquí, als templers, aquest any, ens han vingut els bastoners de Casserres, Josep Llorenç. Com ha sigut això? Felicitats, eh? Vinga, moltes gràcies. Primer tot, felicitar els organitzadors de la Fira de Templers perquè ens han convidat. Nosaltres ens van trucar ja fa uns quants dies a veure si volíem col·laborar, i és això el que es tracta, no? Doncs col·laborar amb coses que es fan al municipi, i estem molt contents d'estar aquí, la veritat. Bé, des de quan Casserres té bastoners? Mira, nosaltres estem com a Coral Sant Bartomeu. A dins la Coral Sant Bartomeu es va crear la Coral Juvenil, doncs, i després vam fer un grup de bastoners i cascavells. I això ja estem parlant de fa aquest any uns 10 anys ja. Sí, sí, 10 anys de colla, que any rere any, sobretot per Pasqua, intentem fer els balls corresponents de cascavells i de bastons. Del tot, evidentment, a com hagués pogut ser a la zona del castell, si més no, no potser en època medieval, però sí en època moderna. Aquí veiem la casa del temple, situada en aquest sector d'aquí, que és aquest edifici, d'aquí al davant, actualment molt, molt modificat, ara us explicarem una mica de què va el tema, i també podem veure, i podem intuir,
línies de fortificacions. Normalment es col·locaven tres línies de muralles, la més propera a la casa, una de segona i una de tercera. A fora ja hi quedaria l'església. Qualsevol que vingui aquí a Porreig i es miri aquesta casa dirà: caram, això és una casa normal i corrent, no és una casa nova, que està molt bé. No és una casa nova ni molt menys. Alguns murs d'aquesta casa es poden datar del segle XII, és a dir, d'abans fins i tot de l'arribada de l'Orde del Temple. Pel·lícules, la part més romàntica que s'haus intentat explicar sempre de les històries amb espasa. Penseu que aquest senyor porta aproximadament, ara mateix incendia sencer, com uns 20 quilos de ferro a sobre. Són cates, és a dir, les regles d'atac i defensa més o menys reals que s'han pogut recollir durant la història. Para-te. Això, senyors, és el que veuríem, com heu vist, no l'he punxat, no l'he tallat, no li he fet res. En un camp de batalla es podia veure un noble per la seva vestimenta. Jo he vist aquest noble. Què passa? Jo puc demanar un rescat per ell, amb el qual em puc financiar una batalla. Un, dos, tres, quatre, ataca. I sí. Sí seria si portaràs a l'escut. Thank you.
baix bomba. Del baró de la tònica Sueps i la contessa de la Ginebra Bifiter? Doncs bé, van passar uns anys des de que el baró de la tònica va marxar a lluitar a les croades. Mentrestant, la contessa i el seu poble gaudien, cadascú a la seva manera, del dia a dia de la vida. Música. Álvaro! Álvaro! No pot ser! Álvaro, no! No! No pot ser! No pot ser! Estimada! Estimada! El poble, juntament amb la contessa, es quedaren paralitzats, ja que al veure el baró arribar, ningú no s'ho creia que després d'haver anat a les croades tornés vivito i coleando. No veia gens clar que aquelles nenes fossin d'ell. Se les mirava i mirava, i no les deixava de mirar. Esposa meva, explica'm d'on han sortit aquestes dues nenes. I per què et diuen mare? Espòs meu, mira-te-les bé. Són ben iguals que tu. És fruit de la nostra. És fruit de la nostra, amor, del dia que ens vam casar. No te'n recordes? Abans d'anar a les croades. Mira, si som ben iguals que tu, fixa-t'hi. Per això, davant de la Santa Inquisició, et porto que aquí jutgin en nom de Déu. No, per favor, la Santa Inquisició, no, per favor, no, no! Ja. Porta'm. Nom de Déu, et condemno a ser passejada amb carro per davant de tot el poble perquè siguis la riota. No! No! I després, no, i després, si no has volgut confessar, no, torturada! I així ho van fer. Van pujar la contesa dalt del carro i la passejaren per tot el poble, sent així la riota de tota la gent. Posar-me a les banyes. No! Sóc innocent! Sóc innocent! Tu l'entes! No! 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 Sóc innocent! No! Tantíssime, per i és dominus. Nostro rogamus atectimus, ut i acceptàvies. A la foguera, mentidera! Per ser passejada a davant de tot el poble i encara no ha sigut capaç de reconèixer el seu pecat. Per favor, sóc innocent! Que la torturin! Per favor, no! No! Esperem que la tortura confessi els seus foscos pecats. Confessa d'una vegada el que vas fer. Confessa! Sóc innocent! Sóc innocent! Sóc innocent!
una limonera. Ah! Ah! Fins que no va aguantar més de tant dolor. No! No! I veiem que el seu arrepentiment no existeix. Nosaltres, en nom de Déu, et condemnem a la foguera. Ella m'ha fet sentir com un gran cucurnut. Però sabeu què us dic? Que no hi ha més humillació que l'abandonament. Fent així que es quedi sense cap privilegi de palau. Les dones, ben feliç, al palau me'n vaig. Sí, vosaltres. Sí, anem guapes, anem. Bé, si aquesta és la voluntat del baró, així es faigui. I aquí s'acaba el relat de les vicissituds viscudes pel finolis del baró de Letònica Sueps i la dissortada condessa de la Ginebra Bifita. Ara procedirem a explicar una miqueta el que era la vestimenta i proteccions de lo que era un cavaller i la vestimenta de lo que era una dama de més o menys del segle XIV de l'edat mitja. Casc era una de les coses més importants a nivell de protecció cap als cops al cap, bàsicament. El que és la famosa cota de malla del cap, això servia, avui en dia podríem dir que és l'antibales, vale? Evitava el tall directe a la carn, directament. Una de les coses que portàvem eren guants, a ser possible protegits amb anelles, també metàl·lic. Això podia suposar 2,5 quilos més al cos. Un templer només portava un cinto on portava penjada la seva espasa i ja està. Bàsicament era simple, vale? El teixit era cotó o lli, blanc amb el tema, amb el sentit si foren cavallers, i si foren sergents seria negre. La creu sempre vermella. Cota de malla. Com he dit abans, si el cap protegia, imagineu-vos el cos. Estem parlant de quasi 30-40 quilos, senyors. L'únic enemic que tenia això eren les fletxes, vale? Perquè eren capaces de travessar les anelles, les feien grans. Armes de contundència, perquè
trencaven l'anella i entraven al gambesó, que el gambesó és això, que al igual que la crespina, l'única funció que tenia era aguantar el pes de la cota de malla. Tots a ballar. Un fort aplaudiment pel Jordi, si us plau. Aixeca't la túnica, si us plau. Aixeca't-la. A baix. És guapo, eh? Aplaudiu, que si no té vergonya, aplaudiu. Els homes utilitzaven uns calçons a sota, que en el fons és com dir calçotets, però amb calçons. I aquests calçons anaven seguits d'unes calces, que la meva àvia encara en deia calces de petit, i jo m'emprenyava com una ceba, perquè deia, iaia, jo no porto calces, porto pantalons. Doncs no, encara en deia calces, perquè les calces era com una espècie de pantaló llarg que s'estacava aquí els calçons. Les dames no és que portessin calces o calçons, és que no portaven res, per això no us ho puc ensenyar. Clar, com a molt, no sé si el Jordi Músic ens ho pot ensenyar, es fotien un farcelló d'aquí o no sé què per la menstruació, perquè clar, també tenia la menstruació la de mitja, però era l'única cosa que portaven per no perdre. I a sota res més, aixeca't això, guapo, perquè sota no portaven res més, les dones portaven, no la farem despullar, el que seria un vestit. Un vestit que, si us fixeu en les pel·lícules, encara es banyaven al riu fins fa 50 anys amb un vestit d'aquests de transparències, però era un vestit. Això era una túnica i això era una gonella, simplement. I les dones doncs, portaven el que és el sobrevestit. Una capa de pell d'ovella. A més és ovella del Berguedà. Denominació d'origen Vilada. Aquesta sí. Anava ben guapo. Doncs ara us ensenyarem com anava un home medieval quan anava per casa. Així anava un home medieval. Voleu veure els calçons? Què dieu? No ho sento! Sí? Mica en mica. Ei! Això és un home medieval amb calçotets. I a més, guapo, que ho hem triat bé. Bé, dit això, no cal explicar res més, perquè heu vist la vestimenta d'un cavaller i heu vist el que és la vestimenta de la gent normal o de poble.